Què tal, com esteu? Us donem la benvinguda a l'altre concurs de Castells, el concurs de preguntes i respostes del Fet Casteller de TAC12, de la Televisió Pública del Camp de Tarragona. Avui tenim un programa amb gent molt coneguda. Avui busquem tancar les semifinals. Una ja la tenim des de fa un parell de programes. Hem d'acabar de definir la segona semifinal. Xiquets de Torredembarra van classificar, hi haurà el segon millor, de moment són Xiquets de Reus, i falta un altre semifinalista que sortirà de les tres colles que avui tenim en aquest cinquè programa, últim de la fase prèvia, amb els primers guanyadors, primeres guanyadores, que són els xicots de Vilafranca, que avui ens acompanyen amb el Xavi i la Tamara. Com esteu? Benvinguts i benvinguda, Tamara. Hola, bona tarda. Hola. Vau guanyar la primera edició de l'altre concurs. Sí. I he sentit alguna cosa. Venim a recuperar el tron. Bueno, sí. Ho intentarem, com a mínim. Deien que ens ha tocat el grup de la muerte, una mica. Però, bueno. Sí, hi ha rumors que aquest és el grup de la mort, efectivament. Perquè al seu costat hi ha les vigents campiones de l'altre concurs, Torraires de Montblanc. Júlia, Roser, com esteu? Benvingudes. Hola, bona tarda. Bona tarda. Se sent pressió? Una mica. Una mica. Com m'agrada això de l'altre concurs. I al seu costat hem posat els Torraires al mig, molt bé, Castellers de Vilafranca, amb el Josep i el Marc, com esteu? Bé, bé, bé. Sí, molt bé, amb ganes, eh? Home, teniu un programa xulo, allà els xicots, no? Aquí al mig les campiones, bé, intentarem, no? Intentarem lluitar, intentarem bé, lluitar. Va, som-hi. Escolteu-me, m'heu de triar un sobre per començar, i si em permeteu, Castellers de Vilafranca i xicots, les campiones han de tenir l'honor de poder triar el sobre, sí, no? Sí? Júlia, Roser, el que em digueu, 1, 2, 5 o 6? Escollirem el 6, que ja ens va donar sort l'any passat. Va donar sort l'any passat? Sí. Que era el de la final? No, al principi. No sé. El que ens va fer passar a semi. Pues el mateix ritual. Sobre el número 6. Va, comencem. Mont Casteller serà la segona ronda. La primera ronda, temporada 21-22, la prova audiovisual, concurs de castells i diades. Comencem 21-22, temporades 21-22. Recordeu que enguany el premi és per la canalla, una festa per la canalla de la colla, final de temporada, 1.000 euros amb l'empresa Mobile Park, que és qui ens patrocina enguany aquest altre concurs de castells. Esteu a punt? Som-hi? Sí? Pissarra preparada, temps preparat, marcadors preparats. La primera pregunta diu així: quants castells amb folre es van intentar l'any 2021? Castells amb folre. I una cosa, un matís important, parlo de colles convencionals, eh? Perquè els pataquers van fer un 2 de 7 amb folre, però parlo de castells convencionals. Quants castells amb folre es van intentar l'any 2021? Temps. És un número, eh? Només heu de dir un número. Intents. Quants es van intentar? Després, si es van fer o no es van fer, és un altre tema, eh? Quan es van intentar? 2021, temporada de la represa, castells amb folre, quants es van intentar? Un número. Un número, senzillament, 30 segons, ja ho sabeu. Això és de cada programa. I som-hi, a veure si ho sabem. Ja té Torraires, té xicots, Vilafranca està acabant de pensar, en aquest cas Castellers de Vilafranca, perquè avui tenim xicots i verds. Som-hi. Xicots diuen que es van intentar... 6. 6. Torraires, que es van intentar... 4. 4. I Castellers de Vilafranca es van intentar... 4. Vosaltres vau ser protagonistes d'alguns. Sí. Es van intentar 2 dosos de 8 en folre, que es van descarregar. Es va descarregar un 3 de 9 en folre i es va intentar un 3 de 9 en folre. 4. 200 punts, per tant, per Torraires i per Vers. Segona pregunta. M'agrada aquesta expressió. De l'anomenat G5, a mi m'agrada això del G5, Castellers de Vilafranca, Colla Vella, Colla Joves, Jove de Tarragona, Minyons de Terrassa, d'aquest G5, dues colles, estrenen aquest 2022 cap de colla. Quines dues colles del G5 estrenen? Temps. Qui estrena cap de colla el 2022? Qui estrena cap de colla el 2022? Qui pot ser? Del G5. Hi ha alguns que repeteixen. Hi ha altres que estrenen. Torraires ja ho teniu, no? Ah, no, estan apuntant aquí. Dues colles, heu de dir el nom de dues colles. Queden 8 segons, 7 segons, 6 segons... Acaba d'apuntar xicots, Torraires... Verds acaben. Vinga. Sí, tenim les dues. Xicots diuen que són... Joves de Valls i Jove de Tarragona. Joves de Valls i Jove de Tarragona. Torraires diuen... Minyons i Jove de Tarragona. I Castellers de Vilafranca... Minyons i Jove de Tarragona. Minyons i Jove, i allà heu dit...
Heu fet un poti-poti, però no voleu encertar cap dels tres. Ostres. Estrena amb Minyons de Terrassa, efectivament, l'Àlex Ribeiro, però les joves, Pere Rico. La jove de Tarragona manté Jordi Alomà com a cap de colla. Jordi Alomà és el cap de colla de la jove. I la tercera pregunta de qualitat, primera ronda, diu així. És amb opcions, ara veureu les opcions en pantalla. Quin castell es va fer més l'any 2021? El 2 de 7, el 3 de 8 o el 4 de 8? Quin dels tres es va fer més? Temps. Quan diem es va fer, és que hem de sumar descarregats i carregats. Descarregats i carregats. Quin es va fer més? El 2 de 7, el 3 de 8 o el 4 de 8? 2021, l'any de la represa. El retorn des del mes de setembre. Torreires té, Xicots està pensant, Vers. Ja ho teniu? Doncs som-hi, no cal més. Xicots diuen que es va fer més... El 4 de 8. Torreires? El 4 de 8. 4 de 8. Quina seguretat, no? I ara, si us dic, no va ser... No, va ser el 4 de 8, va ser el 4 de 8. 200 punts, 200 punts per cadascun d'ells. Va ser el 4 de 8 que es va descarregar 21 vegades, el 2 de 7 es va descarregar 19 vegades, tampoc no hi ha molta diferència, i el 3 de 8, 13 vegades, però més 4 de 8. Anem a la segona ronda. Diu així, el món casteller. D'aquestes d'història que tant ens agrada i que agrada a la gent en general de la història. També es demanarem un castell i, a més, també hi ha opcions. Diu així la pregunta. Quin castell es va intentar abans al segle XX? Quin d'aquests tres es va intentar abans al segle XX? El 4 de 9 sense folre, el 2 de 8 sense folre o el 3 de 9 sense folre? Quin es va intentar, intentar abans al segle XX? Temps. Quin va ser? D'aquests tres, quin es va intentar abans? Quin es va intentar abans? Quin es va intentar? 4 de 9 sense folre, 2 de 8 sense folre, 3 de 9 sense folre, sí. Quin es va intentar abans? Verge ho tenen, Torraires apunten, Xicots queden 8, 7, 6, 5, ja ho tenen, no? També, sí? Xicots, ensenyem. 2 de 8 sense folre. 2 de 8 sense folre, Torraires. 2 de 8 sense folre. 4 de 8 sense folre. Doncs ara no l'han encertat. Va ser el 4 de 9 sense folre, el primer que es va intentar. 1983, 4 de 9 sense folre. 1987, 2 de 8 sense folre. 2000, 3 de 9 sense folre. La següent pregunta ens la fa una persona il·lustre del món casteller. Va ser en el seu dia conseller de Cultura de la Generalitat de Catalunya i és noi de la Torre. Ens l'expliquen i us la fan des de l'exterior, aquesta pregunta. Els països catalans, a Catalunya, la Catalunya del Sud i la Catalunya del Nord, hi ha colles. I just en el límit entre la Catalunya del Sud i la Catalunya del Nord, a la Jonquera, hi va haver-hi una colla entre el 1995 i el 2002. Com es deien aquests castellers de la Jonquera? Sí, de fàcil. Com es deien aquests castellers de la Jonquera? Temps. Va haver-hi una colla allà, com es deien aquests castellers que hi havia a la Jonquera entre el 1995 i el 2002? Per tant, ara fa 20 anys que ja no hi són. Entre el 95 i el 2002 hi havia una colla allà. Quina era? La Jonquera. Qui eren? Gràcies a en Josep Bargalló, evidentment, per ajudar-nos també en guany en aquesta edició del 2022 de l'altre concurs. Va, Torreires ja ho té, queden 5 segons, 4, acaba d'apuntar Xicots, Vers està aquí amb la metralladora, el Marc, ja acaba. Ja està acabant, que ho estic veient aquí en viu. Vinga, ja està. Vinga. Xicots diu que són... Xiquets de la Jonquera. Xiquets de la Jonquera. Molt bé. Torreires diu... Castellers de l'Albera. Castellers de l'Albera. I... Castellers de la Jonquera. Molt bé, dius... Posa xiquets o castellers, que sempre surt alguna cosa. Castellers de l'Albera. Són els castellers de l'Albera els que van existir a la Jonquera entre el 95 i el 2002. I l'última pregunta, busquem una població, també. Una població. És de qualitat, per desfer empats. Diu així, la Diada Albert Salvany es fa a temps. On es fa la Diada Albert Salvany? On es fa? En quina població es fa la Diada Albert Salvany? On es fa la Diada Albert Salvany? On deu ser? És que em sona, és veritat, em sona aquesta diada, però on es fa? On es fa? Torraires ja ho té, Xicots pensa, Vers estan aquí, estan patint... Fixeu-vos que vam estar als marcadors, els podeu anar seguint sempre, allà al costadet del vostre monitor. Hem de dir alguna cosa, perquè ja s'ha esgotat el temps. Acaba d'apuntar Xicots, Vers
el Marc acaba de dir tira. I Xicots ha sonat una mica tira. Vinga, a on es fa? Tarragona. A Tarragona. A on es fa? Vilanova i la Geltrú. A Lleida. Lleida. Molt bé. Hi ha un encert. Hi ha un encert. Torraire. A Vilanova i la Geltrú. La dia d'Albert Cerdany es fa a Vilanova i la Geltrú. Seguim l'altre concurs i seguim sumant punts, en aquest cas torraires. Així està la cosa, 800, 400, 200. Anem a la prova audiovisual, que és molt bonica. Endavant. El primer que hem de decidir és si el castell que veureu, escàrregues, descàrregues, intent o intent desmuntat. I els primers segons, només veureu uns segons, són aquests. Torre de 8 sense folre dels castellers de Vilafranca. Vaja. Busca la seva posició, es col·loca, posa un peu. Com acaba peu, això? Ara posarà l'altre peu i peu damunt dels dosos. Ja la tenim dalt, ja només queda l'enxaneta. Com acaba això? Com acaba? Carregat, descarregat, intent o intent desmuntat? No cal que dieu la colla, que em sembla que ja la sabeu. No cal que dieu el castell, que ja ho sabeu. No cal que dieu l'any. No, carregat, descarregat, intent o intent desmuntat. Clar, aquí hi ha una colla que se la juga molt. I quan acabin ells, perquè veig que ja Xicots ho tenen i Torraires ho tenen... Clar, potser ells, anava a dir, potser no ho van veure, perquè estaven allí dins, clar. També és veritat. Sí, ho teniu? Val. El castell com acaba, Xicots? Descarregat. Descarregat. Carregat. Descarregat. Val. Estic molt encuriosit en saber si acaba descarregat, com diuen Xicots, descarregat, com diuen Verds, o carregat, com diuen Torraires. Com acaba aquest 2 de 8, torre de 8 sense folre dels Verds? Sense fer tremolar el castell, vinga, a poc a poc, amb delicadesa, vinga, castellers de Vilafranca, la fan, la fan, la tenen, la tenen, la tenen, la tenen, la carreguen! Torre de 8 sense folre dels castellers de Vilafranca! A veure com salven la sortida de l'enxaneta! La salven! Vinga, Cassoleta! Gas! Esforç màxim del tronc d'aquesta torre de 8 sense folre i s'acaba perdent per dalt! Llàstima! Hi ha rumors que el Cisco els està esperant al local. El Cisco els està esperant. Una mica més i tot carrega. Això és veritat. 200 punts per Torraires. Va quedar carregada aquesta torre de 8 sense folre dels castellers de Vilafranca. Va, hem de trobar una plaça, un detall d'una plaça. Aquesta. Aquesta. On és això? On és això? Maco, això. Solemne. Bonic. Temps. On és això? Així de fàcil. Quina plaça és aquesta? Quina plaça? El nom de la plaça, quina és? Quina plaça deu ser aquesta plaça? Quina plaça deu ser? 30 segons. Xicots apunta, Torraires apunten. Pensa en Verds, també. A veure, tenen dubtes, eh? Hi ha dubtes, aquí, eh? Hi ha dubtes, a veure. 10 segons, 9 segons. Verds han de començar a apuntar, perquè si no s'escapa el temps, eh? El Marc està desesperat. Acaba d'apuntar. Som-hi. Xicots, diuen que és... Carrer Major de l'Arbós. Carrer Major de l'Arbós. Torraires? Lleida. La Paeria. Vic. Vic. No. Quan he sentit un... No, el Xavi ha dit alguna cosa, una onomatopeia, quan ha dit Lleida, la Paeria. És Lleida, la Paeria. És la plaça de la Paeria de Lleida. Vaja, ho veiem ara. Clar, la plaça és aquí, però a l'esquerra hi ha aquells porxos... Se les saben totes, se les saben totes. Va, anem a l'última de l'audiovisual. Aquí heu de saber la diada i l'any. Diada i any d'aquest castell. Diada i any d'aquest castell. A veure, diada i any. Això, quina diada pot ser? I això també s'ha d'encertar l'any. S'ha d'encertar la diada i l'any. I ja podeu anar apuntant, mentre l'aneu veient, perquè després, quan tornem, si de casa anirem apuntant... o sigui, anirem ensenyant ja les vostres respostes. Diada i any. Diada i any d'això, Quan devia ser això? Quan devia ser això? Diada i any, diada i any. Està apuntant Xicots, Torraires ja ho té. I falta... Quan Verds estigueu... Bé, Xicots també. Diada i any. Sí? Xicots, ja ho teniu, Xicots? Perdoneu, Ho teniu? Doncs som-hi, som-hi, perquè no hi ha temps ara, que ja l'hem esgotat amb la imatge. I Verds, falta, som-hi. Sí? Ja està. Diu Xicots que és? Santa Tecla 2015. Santa Tecla 2015. Torraires? Santa Tecla 2017. I? Santa Tecla 2015. 15, 17 i 15. És Santa Tecla,
però és 2011. Per què? Perquè és el primer que van descarregar. És el primer 4 de nou en folre que descarregaven els Xiquets de Tarragona i per això l'hem volgut posar. 2011, Diada de Santa Tecla, més 23 de setembre dels Xiquets de Tarragona. Doncs així estan les puntuacions, 1.200, 400, 200, i encara hi ha temps d'agafar-vos, encara hi ha temps, perquè anem a la quarta ronda, anem al concurs. Us ha tocat el concurs de l'any 2000, el concurs de l'any 2000. Al concurs de l'any 2000, la primera pregunta sempre la fem igual. Anem a la TAP. O amb l'Àlex Alonso, que és el director de l'altre concurs, o amb en Toni Comas, que ens ajuda també a fer l'altre concurs. I aquesta la pregunta us la formula el Toni des de la TAP. Avui parlem del concurs del 2000. Després de diversos anys de domini dels castellers de Vilafranca, que havien guanyat els concursos del 96 i el 98, aquest cop el trofeu se'n va anar cap a Valls, cap al local de la Colla Vella. Els Rosats es van proclamar guanyadors gràcies, sobretot, a un castell que va marcar aquell concurs del 2000, el 3 de 10 en folre i manilles que la Vella va carregar in extremis. De fet, aquell 3 de 10 va ser el primer de la història de la Vella i també el primer castell de 10 que es veia en un concurs de castells. Un castell de 10 que els castellers de Vilafranca havien intentat en dues ocasions aquell mateix dia, totes dues sense èxit. A més, els Rosats també van descarregar el 5 de 9 en folre i el 2 de 9 en folre i manilles, que els va permetre guanyar amb un total de 30.400 punts. Us hem parlat dels tres castells que va fer la Colla Vella, però no us hem dit l'ordre en què els van fer. El que us volem preguntar és si sabeu exactament en quina ronda va carregar la Colla Vella el 3 de 10 que acabem de veure. Som rebuscats en això de l'altre concurs. En quina ronda la Vella va carregar el 3 de 10 en folre i manilles? Temps. Són preguntes rebuscades, a vegades. És que, clar, com hem fet tantes... És la cinquena edició de l'altre concurs de castells. I, clar, és d'anar rebuscant i rebuscant. En quina ronda la Colla Vella va carregar el 3 de 10 que finalment li va donar el concurs de castells de l'any 2000? Torreires ja ho està... Hi ha canvi d'última hora de Torreires. Canvi d'última hora. Verge ja ho té, sí? I Xicots acaba d'apuntar, queden 3 segons. En quina ronda va ser això? Xicots, en quina ronda va ser això? A la tercera. Tercera ronda. Torreires. A la quarta. A la quarta. A la cinquena. Caram, caram. Doncs no l'hem encertat. Va ser a la segona. Segona ronda. La Vella va sortir de 5 de 9 en folre, va carregar el 3 de 10 en folre i manilles, va fer un intent de 2 de 8 sense folre i va acabar amb el 2 de 9 en folre i manilles. Va fer 4 rondes, una va, però va quedar en intent. Segona ronda, aquell 3 de 10. Anem a la segona pregunta. En aquell concurs de castells, dues colles van provar el 4 de 9 sense folre. Dues. Sí? Ens heu de dir qui el va carregar i a qui li va quedar en intent el 4 de 9 sense folre al concurs del 2000. Temps. Dues colles en aquell concurs van provar el 4 de 9 sense folre. Una colla el va carregar, per l'altra va quedar en intent. Com heu comprovat, una potser ja l'hem descartat. És una pista que llenço ara aquí mateix i que la regalo. Dues colles van provar el 4 de 9 sense folre. Quina va carregar el 4 de 9 sense folre i quina li va quedar en intent el 4 de 9 sense folre al concurs del 2000. Verge ja ho tenen, Torreires també, Xicots. Com ho heu fet, això? A veure, què? Joves de Valls carregat i Castellers de Vilafranca intent. Intent. Igual. Igual. Joves carregat, Vilafranca intent. Joves carregat, Vilafranca intent. Va, aquesta l'havíeu d'encertar, Marc. Aquesta l'havíeu d'encertar. L'heu encertat els tres, efectivament. 200 punts per cadascun de vosaltres. I la tercera pregunta del concurs del 2000. Busquem un número, una xifra. És de qualitat, per desfer empats. Quantes colles participaven al concurs l'any 2000? Quantes? Temps. Any 2000. Quantes colles van participar al concurs de castells de l'any 2000? És una pregunta senzilla. No hi ha opcions. Han de dir un número. Quantes participaven l'any 2000? Xicots ho té, Torreires apunta, Vers apunta amb números grossos. Ho tenim? Doncs vinga, va. Si el Marc em diu, vinga, va, som-hi, a la feina, a la feina. Xicots. 18. 18. Torreires. 18. Vers. 14. 14. Són 18. 18 colles. Xicots i Torreires l'han encertat. 18 colles era abans, evidentment, de la reorganització de tot el concurs de castells. I ens queda l'última ronda, com està això, 1.400, 600, 600... així estan les coses. Última ronda, us ha tocat aquesta dia de... Ara us diré quina dia de castellers us ha tocat. Atenció.
Us ha tocat al costat de casa, la Festa Major de Sabadell us ha tocat. Dia de Festa Major de Sabadell. Al costat de casa, de Vilafranca i de Montblanc. Quins castells de gamma extra s'han fet a la Festa Major de Sabadell? Hem de dir quins castells de gamma extra s'han fet a la Festa Major de Sabadell. Temps. Castells de gamma extra. També us he de dir que no són molts, eh? Com a pista. Va, us dic que són tres. I ara després faré un matís, un altre matís. Quins castells de mestre s'han vist a la Festa Major, s'han fet a la Festa Major de Sabadell? Últims instants, són tres. Aquí, ja esteu tots, sí? Espera, que acaba Torraire, sí? Sí? Aquí hi haurà debat. Xicots! Espera, no ho ensenyeu, Ah. Ai. Ja, ràpid. Ja està. Som-hi. Dos de nou amb Forn de Manilles, tres de nou amb el Pilar, sí? I Pilar de vuit amb Forn de Manilles. El dos de nou amb Forn de Manilles, el Pilar de vuit amb Forn de Manilles i el nou de vuit. I els verds és igual. El Terrano amb Forn de Manilles, el Pilar de vuit amb Forn de Manilles i el nou de vuit. Correcte, efectivament. És el 9 de 8 el tercer castell. Es van fer dos. Veus? Ja sabia jo que obriríem el debat. Però com no és el programa per fer debats, no és programa, és per fer un concurs. El concurs, per normativa, llibre blanc de l'altre concurs, diu que castell de gamestre és castell superior al 3 de 9 en folre. I fins aquí el debat. Anem a veure la història de la Festa Major de Sabadell, que sabia que em passaria això. Som-hi. Al setembre, Casteller acostuma a començar amb la Diada de Sabadell. Al cartell de colles habituals no hi falten, evidentment, els locals, els saballuts, i també l'altra colla de referència del Vallès Occidental, els Minyons de Terrassa. Va, el tron darrere, eh! Malgrat la ressaca de Sant Fèlix, els Minyons hi han dut gamma extra a Sabadell. El primer va ser el 2 de 9 en Folre i Manilles, que van estrenar ja en l'any 99, i l'han anat repetint en més ocasions de forma més o menys regular. Especialment destacada va ser l'actuació del 2019, en què no només van fer la torre emmanillada, sinó que després de descarregar el 3 de 9 i el 3 de 8 amb l'agulla, van tancar amb una altra gamma extra, el Pilar de 8 amb folre i manilles, la primera i única vegada que s'ha vist a Sabadell. Aquesta diada també ha vist castells de nou per part dels capgrossos i els castellers de Barcelona, i evidentment també dels castellers de Sabadell. El van fer per primer cop el 2015, carregant el 3 de nou, però l'actuació de la que guarden millor record va ser la del 2017, en què van aconseguir ajuntar el 3 de nou i el 4 de nou en folre, a més de la torre de 8 folrada, tots descarregats. Aquella és, fins al moment, la millor actuació que han fet mai els saballuts en tota la seva història. Ens queden dues preguntes, ja coneixem la història de la Festa Major de Sabadell. La segona pregunta d'aquesta ronda, penúltima pregunta ja del concurs avui, quina colla, és d'opcions, eh? Quina colla no ha participat mai a la Diada de la Festa Major de Sabadell? No han participat mai els Xiquets de Tarragona? No ha participat mai la colla jove Xiquets de Tarragona? O no han participat mai els Xiquets de Reus? Temps. Qui no ha participat mai a la Festa Major de Sabadell? D'aquestes tres. Una de les tres no ha participat mai. Una de les tres. Quina? Una de les tres no ha participat mai. Torraire està apuntant, apunta vers, també aquí els teniu, el Marc i el Josep, i també Xicots està... Una de les tres. És o jove de Tarragona, o Xiquets de Tarragona, o Xiquets de Reus. Una de les tres no ha participat mai. Torraire ho tenen, Xicots també, vers acaba d'apuntar, el passa el Marc, apunta totes les lletres. Molt bé, perquè és un concursant de debò d'aquells que marca totes les lletres. Molt bé. Xicots, diuen que... Xiquets de Tarragona. Xiquets de Tarragona no han participat mai. Xiquets de Tarragona. No han participat mai. Xiquets de Reus. Xiquets de Reus no han participat mai. Doncs us heu deixat una. La jove de Tarragona, que és la que no ha participat mai. Bueno, Xiquets de Tarragona van participar al 90 i Xiquets de Reus 98 i 97. O sigui, els dos xiquets han participat. La jove de Tarragona no va participar. I última pregunta de qualitat. Diu així... Heu estat atents al reportatge?
Sí, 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 hem estat molt atents totes i tots. Ja sabeu quina és la millor actuació, per tant, dels castellers de Sabadell, però sabeu en quin ordre van fer els castells en aquella actuació? Us heu explicat el reportatge. Era una mica pregunta trampa. Quina actuació va ser la millor? Ho sabem del reportatge fa un moment. En quin ordre van fer els castells? Temps. Era d'estar atents. En quin ordre? Va haver-hi dos castells de nou bàsics, com heu seguit abans, anteriorment, i va haver-hi un altre castell en folre, hi havia un altre castell en folre, però quin ordre era aquella actuació que van fer els castellers de Sabadell, la millor que han fet per la seva festa major mai? Quin ordre va ser? Ho tenim? Sí? Doncs vinga. Xicots diuen que l'ordre va ser aquest. 3, 4 i torre. 3, 4 i torre. 3, 4 i 2. 3, 4 i 2. 3, 4 i torre. 3, 4 i torre. Aquests són concursants d'aquells que estan atents als reportatges i que estan atents a totes les coses. Efectivament, 200 punts per cadascun de vosaltres. I tanquem aquí aquest cinquè programa i, per tant, ja tenim definides les semifinals de l'altre concurs. 2.000 punts, les Torraires de Montblanc, que tornen a semifinals. Poden revalidar el títol, veurem si el revaliden o no. Castellers de Vilafranca no poden accedir a semifinals perquè no han superat els Xiquets de Reus, que va ser la colla, que va fer 2.000 punts també en el seu dia, en el seu programa. I xicots i xicotes, moltes gràcies també per haver-nos acompanyat. Gràcies al Xavi i la Tamara, gràcies per haver-nos acompanyat un any més. Marc i Josep, també, gràcies. Moltes gràcies. Torraires, us veiem a semifinals, sí? Doncs ja ho sabeu. Semifinals. Pròxim programa, comencen les semifinals. Espera, que ho tinc apuntat per aquí. Semifinals, Vilaseca-Pataquers i Pataquers de la Universitat Rovira i Virgili i Colla Joves, Xiquets de Valls. I la segona semifinal, Xiquets de Torredembarra, Torraires de Montblanc i Xiquets de Reus. Us esperem a les semifinals de l'altre concurs 2022. Que vagi molt bé. Adéu.